Jo crec que tots en algun moment de la nostra vida ens hem preguntat per què els americans viuen en aquestes vivendes unifamiliars, rodejades de gespa, amb una possible piscina al pati del darrere i sempre un cotxe o dos cotxes al garatge, perquè és un sistema de vida basat en continus desplaçaments en automòbil que es necessita per fer qualsevol cosa. Ens hem preguntat per què les ciutats americanes han crescut amb aquesta forma com de dònut, amb uns centres històrics que cada vegada són més buits i amb aquesta expansió de barris residencials que s'ha acabat generant tot un teixit gairebé infinit, no?, que també s'anomena sprawl i que pot ser una mica preocupant. I crec que també és molt lícit preguntar-se com aquest imaginari que hem vist repetit milions de vegades en sèries de televisió, en pel·lícules, en obres d'art, en fotografia, en tota mena d'expressions i manifestacions culturals o artístiques, com pot haver afectat la nostra vida, no? Suburbia seria llavors aquest conjunt de barris residencials que s'estén per tots els Estats Units i normalment s'admet que va néixer als anys 40-50 amb el retorn massiu dels marines que van tornar al seu país amb moltes ganes de formar una família i es van trobar que no hi havia lloc on construir aquestes noves famílies perquè no s'havia edificat ni durant la Gran Depressió ni durant la guerra i per això es van construir a correcuita aquests suburbis massius tipus Levittown o Park Forest que es van expandir per tot el país. Però nosaltres hem volgut anar a les arrels de tot això i anar fins als principis del segle XIX perquè allà trobem aspectes molt reveladors com que Suburbia neix com un espai per les classes privilegiades i que crea un desig aspiracional en la resta de la societat. A principis del segle XIX també veiem que ja els primers suburbis, que podrien ser Brooklyn, es dona una aliança entre els promotors i propietaris i les companyies de transport. I també veiem com aquesta primera onada de suburbanització fa que l'espai públic i privat acabin separats gràcies a les successives revolucions de mobilitat, el ferrocarril, etc., que fan aquesta separació possible i que ja té uns primers efectes, que és, per exemple, aïllar la dona en aquest suburbi lluny de la ciutat. En aquest viatge a les arrels de Suburbia també veiem com la idea del suburbi es converteix en una qüestió d'estat. Herbert Hoover va ser secretari de Comerç abans d'accedir a la Casa Blanca i va participar en moltes operacions de propaganda de desprestigi de lloguer. Llavors, tant la vivenda multifamiliar com la vivenda de lloguer no figuraven en el programa federal perquè es consideraven antiamericanes. Un dels aspectes més interessants de Suburbia crec que és la seva ubiqüitat, no? Perquè qualsevol suburbi americà no està lligat a un lloc en concret. I això també ho veiem en aquest viatge a les arrels, perquè als anys 20, per exemple, es van posar de moda, diguéssim, les cases de venda per correu. Llavors teníem diversos estils arquitectònics repartits per tot l'estat americà, tota la immensitat de l'estat americà, sense que aquests estils arquitectònics estiguessin lligats a un lloc concret. I aquesta idea continua després amb el boom de la televisió, que evoluciona paral·lelament a Suburbia, perquè la televisió es popularitza paral·lelament a l'aparició dels suburbis massius tipus Levittown, que venien equipats amb televisors marca Admiral, i en aquelles primeres sèries que reflectien a l'hora que promocionaven el somni suburbial, mai sabies en quin lloc estaves del país, de manera que qualsevol es podia identificar amb això, amb aquest suburbi, no? Qualsevol suburbi podia ser al costat de casa teva.
Suburbia, des de la seva explosió als anys 50, sempre ha sigut el blanc de les més diverses crítiques, no? Sempre s'ha dit que era un espai banal, acultural, perquè està reservat només per l'àmbit familiar i domèstic. Sempre s'ha dit que generava una certa conformisme, que generava consumisme, que generava també un pensament corporatiu, i després, també, al llarg dels anys, també aquest espai que es percebia com un espai supersegur i confortable també es va començar a veure com un lloc perillós, no? A mesura que s'anava transformant, i això també generava una certa alienació, unes certes pors, no?, que es poden relacionar amb la passió per les armes que tenen els americans. També, des del principi, com hem dit abans, al segle XIX ja és un espai que, d'alguna manera, margina la dona i la confina amb aquesta funció de mestressa de l'hogar. També és un espai que es pot parlar, que es pot dir que és un cert urbanisme de segregació, sobretot en un principi molt visiblement de les minories ètniques, però també per classes socials, perquè al final Suburbia és un sistema que el que fa és aïllar les diferents classes socials, separar-les i generar una societat menys diversa i menys portada a l'intercanvi entre persones de diferents àmbits. Naturalment, és molt difícil afirmar que aquest estil de vida Suburbia és un estil de vida sostenible, perquè no només es basa en continus desplaçaments en automòbil per fer qualsevol cosa, sinó que gira al voltant de vivendes grans que s'han de calentar, que generen un gran dispendi d'energia i també d'aigua, no? O sigui, no només les piscines, però s'ha de regar la gespa, la gespa també genera pesticides. Diguéssim que és un estil de vida que és molt difícil afirmar que pugui ser ecològic i molt adient en aquest moment de canvi climàtic. I crec que aquestes ambigüetats i aquestes contradiccions sempre entre la realitat i la ficció, entre l'utopia i la distopia, entre el somni americà i el malson americà, no?, és el que genera tant interès en els artistes que, d'alguna manera, encara que estiguin criticant Suburbia, al mateix temps sempre l'acaben promocionant. Perquè, encara que sigui, per exemple, una pel·lícula de terror ambientada en Suburbia o una pel·lícula que dona una visió molt depriment de Suburbia, jo crec que aquest paisatge tan fort icònicament, no?, tan poderós al final, no?, sempre acaba generant una certa fascinació de la que no podem escapar. Creiem que sempre és un bon moment per parlar de Suburbia perquè, com deia, és un model que no para d'expandir-se tant al món com a Europa, com aquí a Catalunya i a Espanya, no?, amb totes aquestes urbanitzacions que estan apareixent al voltant de les principals ciutats, no? Cada vegada hi ha més gent que opta per aquesta versió del somni, cada vegada les nostres ciutats també estan tenint aquest efecte dònut on el centre, per motius molt diferents, també s'està buidant, no? Per exemple, Barcelona doncs pateix aquesta turistificació, no?, que també genera un moviment centrífug que impulsa a la gent a la perifèria. Així podríem dir que Suburbia és un espai molt criticable, que té moltes contradiccions, però aquestes contradiccions i aquestes ambigüetats és el que fan que sigui tan interessant, no? Perquè, com bé sabem, sense conflicte no hi ha relat.